Arribem ja al grup tercer de la segona divisió B, grup dels valencians, resultats. Jornada també número 12, Huracán, València 1, Gandia 1, Mallorca B1, Atlètic Balears 2, Badalona 0, Ontinyent 0, Saragossa B2, Maones 1, L'Hospitalet 3, Sant Andreu 2, Manacor 0, Llagostera 1, Olímpic 1, Lleida 0, Terol 1, Orihuela 1, Reus 2, Andorra 4, Idènia 1, Mestalla 0. L'Orihuela empata 1 en la seva visita al camp del Terol i es manté l'exposició de promoció d'ascens. Unes posicions que comparteix amb l'Olímpic de Xàtiva, que guanya per la mínima el Lleida i està realitzant una gran temporada, tot i ser debutant en la categoria. Per la part de baix, important victòria del Dènia, que posa en problemes al Mestalla, que ara se situa en el lloc de promoció de descens. Un descens del que no és el Gandia, tot i el meritori empat al camp de l'Huracán. Anem a analitzar ja la jornada dels nostres equips. Per cert, acaba d'empatar, no?, l'Atlètic Madrid. Sí, l'Atlètic Madrid. Ara va guanyant Getafe 2-1 en el seu estadi davant l'Atlètic Madrid, que juga Getafe, recordem, en 10 homes des de molt pronte de la primera part. 2-2, resultat ara, en aquest moment, quan estem en les acaballes de l'encontre. Bé, anem ja amb aquests partits que anem a analitzar. Dos victòries per la mínima, dos victòries dels equips locals, dos victòries per 1-0. Sí, la del Dènia sobre el Mestalla i la de l'Olímpic davant el Lleida. Un gol de falta directa de Dani González dona oxigen al Dènia i deixa el València-Mestalla a una posició del descens. Els de Nino Lema s'enfrontaven a un València-Mestalla amb les mateixes necessitats de guanyar que ells. Va ser el Dènia el que va gaudir de les millors ocasions, però el gol va arribar de falta directa de les botes de Dani González. A la segona part, els homes de Vicente Mir van buscar la porteria contrària, però els alacantins estaven molt ordenats en defensa. El Dènia va ser novament l'equip amb les ocasions més clares, gràcies en part a les cavalcades d'Ufarte. No obstant, el segon dels locals no arribava i començaren els nervis. El final del partit es va convertir en una competició de contraatacs. Finalment, un gran Ivan Vidal va aturar el que haguera pogut ser l'empat definitiu. Al remat, els tres punts van anar a parar a la Marina Alta, que es posicionen així per davant del València-Mestalla. Yo creo que Dènia pues ha estado mejor que nosotros, ha leído mejor el partido, ha cogido mejor las segundas jugadas. Y nosotros, pues bueno, no hemos sabido leer desde un principio lo que es este campo, ¿no? Lo difícil que es jugar aquí. El equipo ha buscado la victoria desde el primer momento, ha tenido ocasiones y al final hemos tenido el justo premio de los tres puntos porque pienso que fue el equipo que más lo buscó, además. La quarta victòria de l'Olímpic a la Murta situa l'equip de Xàtiva en plaça de promoció d'ascens a segona. El triomf davant el Lleida ha sigut molt treballat per part del conjunt de Toni Saligra. En la primera part, les davanteres apenas han tingut opcions de batre les porteries adversàries. En la recta final, a 3 minuts del descans, Da Silva no arriba davant l'eixida a la desesperada del porter lleidatà Víctor Ibáñez. Als 9 minuts de la represa, Rubén, en el primer baló que ha tocat, ha marcat l'únic gol del partit. La jugada naix en este servici de banda que desconcerta els defenses del Lleida, que deixen botar el baló per a que Rubén engalte al fons de la xarxa. Ara nosaltres anem setmana a setmana i el que volem és guanyar. Resulta que estem guanyant moltes setmanes i això té un premi, que és estar on estem situats. I si després, per lo que siga, venen moments de dificultat, tots aquests punts ja els tenim per complir l'objectiu. En el 22 ha hagut d'intervindre el porter local Francis en esta eixida als peus de Jorge. A la mitja hora l'Olímpic s'ha quedat amb 10. En vore Peris la segona targeta groga per esta entrada a Jorge. Víctor Fuentes haguera pogut dur la tranquil·litat a les graderies de la Murta, però el seu xut a la llarga distància l'ha desviat Víctor Ibáñez al còrner. En el posterior servici des del cantó, Sergio Hera s'ha rematat de cap ajustat al pal esquerre. I en el minut 42 ha produït esta espectacular intervenció de Francis a remat a boca de canó de Javi Ballesteros. Victòria molt treballada de l'Olímpic, que continua la bona ratxa com a local. Quina parada. Gran intervenció, sí senyor, del porter de l'Olímpic Xàtiva, llevant el baló que anava dins de la seva porteria per damunt del travesser. Canvi també en el marcador del Coliseum Alfonso Pérez a Getafe. Getafe 3, Atlètic Madrid 2, este tercer gol de Getafe, marcat de penal per Diego Castro. Si les nostres informacions són bones, que crec que sí. I passem més a segona B. Sí, perquè l'Ontinyent ha aconseguit un treballat empat al camp del Centenari de Badalona, un dels camps més complicats de la categoria. Els de la Vall d'Albaida, l'equip més golejador de la categoria, s'enfrontava amb el menys golejat. Els de Ganeros s'han quedat amb 10 al minut 72 per l'expulsió de Navarro per doble targeta groga. L'Ontinyent queda amb 20 punts en la quinta posició, empatat amb l'Olímpic, que està ja en la zona de play-off. Un partido muy equilibrado, partido muy disputado entre dos equipos que han trabajado muy bien cada
cada palmo del terreno de juego, de mucha lucha, de mucho sacrificio y que ha destacado más por lo defensivo que por lo ofensivo. Poca profundidad por parte de los dos equipos, muy poquitas ocasiones de gol y yo creo que el resultado refleja lo que ha sido el partido. Don Tinient, que trae un punto importante a Badalona. Si avancen vistes, reportajes de dos partidos de esta categoría en victoria del equipo de casa, un a cero, ahora le va a pasar a un dos partidos a empats, Carles. Y los dos han acabado también el mateix marcador. Empat a un, Terol 1, Orihuela 1, Huracán 1, Gandia 1. Felices se les prometien els valents aficionats de l'Orihuela que han acompanyat avui l'equip a Terol. Més, quan en el minut 14, Dani ha aprofitat amb molta qualitat una gran passada de cases per a fer el primer. Però 5 minuts li ha durat l'alegria al conjunt valencià. En el minut 19, errada monumental de la defensa de l'Orihuela i César aprofita el desgavell per a posar la igualada en el marcador. Tocava començar de nou i ha sigut el Terol el que ha buscat el gol amb més decisió. En esta rematada, a punt està César d'anotar el segon en el seu compte particular. Ja en la segona meitat, els homes de Félix Arnaiz han demanat penal per mà en esta jugada. L'àrbitre l'ha considerat involuntària. Eren els millors moments del Terol, que amb jugades embrollades intentava fer el segon. Però quan es busca el gol amb tanta decisió, el que pot passar és que el rival et marca la contra. Cases ha tingut la jugada de la victòria per al seu equip, però la rematada porta buida acaba perdent-se per línia de fons. Al remat, l'Orihuela torna de Terol amb un punt que li permet continuar tercer en la classificació. Al final, esto es acertar y solo hemos acertado uno a cada uno. Hemos tenido opciones, cualquiera de los dos, para poder ganar y para nosotros, pues bueno, sacar aquí un punto es positivo. L'Huracán i el Gandia començaren el partit amb bones sensacions per part dels dos equips. Al minut 7, un gol fantasma del visitant Nacho Verdés no va pujar al marcador. Eixa jugada ens deixa molts dubtes. 6 minuts després i en un mal rebuig de la defensa del Gandia, Omar va pujar l'1-0 al marcador. Però a partir d'ací, el xoc dels dos equips va ser directe però amb poques ocasions de gol. Hi hagueren algunes com esta de l'Huracán de Pepe Pla que frega el pal esquerre de la porteria des de la Safor. La dinámica y las sensaciones del equipo siguen siendo buenas. Tiene paciencia, tiene tranquilidad, pone fútbol, combina. Ja en la segona meitat, el Gandia va eixir a per la victòria buscant la creació de xoc i tenint bones ocasions. Però el gol va arribar després d'un penal sobre Sant Julián, que s'encarrega de marcar Rafa Vella. El Gandia va seguir creant sensació de perill, com este gol anul·lat per una falta al porter. Al final, el marcador va fer justícia, 1-1. Canvien la dinàmica, no?, de no guanyar partits. Un punt, però me queden les sensacions, no?, la sensació que ha donat l'equip, de seguretat, d'estar ben plantat. Y en esta...